Aquest diumenge, al local social de la Font del Bou de Bigues es va presentar oficialment l'equip Protocross Bigues Escalèstric, que participarà una temporada més al Campionat Social del Vallès, 3 hores derbi variant. Una competició formada per 6 proves i que, a excepció de la que té lloc a Llavaneres, transcorre per municipis vallesans, com Santa Eulàlia, Lliçà o Bigues. Això va començar fa uns anys a Santa Eulàlia, un grup d'amics, i s'ha estès de tal manera que hi ha una mitja entre de 50 i 75 motos en el campionat per cursa. L'any passat, si sumem tots els equips diferents, hi havia unes 100 i pico de motos inscrites, i la veritat és que felicito des d'aquí que puc avui a tota aquesta organització perquè estan fent una bona tasca, una gran tasca, i a més tots estem encantats amb ells. Amb Jordi Badia al capdavant, el Protocross Bigues Escalèstric compta amb una estructura formada per Antoni Palau com a responsable tècnic, Kevin Badia i Oriol Gavalda com a mecànics, Juan Manuel Cabrera com a responsable de pilots i José Bautista i Aaron Serrano com a pilots. Un equip que sortirà enguany amb ganes de situar-se entre els millors. Aquesta temporada hem fet alguna modificació de motor, hem millorat una de les coses més importants, que és les punxades. Hem posat mus, i esperem un gran resultat. Realment l'any passat vam tenir mala sort perquè no sabem com va arribar sorra en el motor i això ens va portar, la veritat és, dos carreres que vam acabar fatal. Però aquest any tot això està controlat, les millores són importants, crec que anirà bé. 5 de les 6 millors motos del campionat de la temporada passada van voler ser presents en l'acte d'aquest diumenge, en una demostració de la gran família d'aquest campionat social del Vallès, 3 hores derbi variant.